Més qüestions, el grup municipal d'Esquerra Republicana lamenta que a hores d'ara Vilafranca encara no disposi d'una xarxa pública de wifi. Per aquest motiu va fer una xerrada que va anar a càrrec de Ramon Roca, el president de la Fundació Wifi.net. I la situació realment sembla que no és gaire esperançadora de moment. La secció local d'Esquerra Republicana va organitzar aquest divendres passat un acte per fer el repàs dels passos que s'han dut a terme per la implementació de la xarxa Wi-Fi a Vilafranca i sobre les dificultats i possibles solucions. Es tractava d'una conferència oberta amb el títol de Wi-Fi a Vilafranca, realitat o ficció. L'acte el presentava el regidor republicà Pep Calart i la xerrada anava a càrrec de Ramon Roca, president de la Fundació Wifi.net, que exposava el projecte de xarxa oberta, lliure i neutral que es promou arreu de Catalunya. A grans trets, és simplement que cadascú es fa les connexions en lloc de que siguin. Li dones dues opcions, que contractis la connexió i que l'operadora te la porti fins a casa teva, i nosaltres estem invertint el procés. Nosaltres ens fem la connexió i arribem fins allà on vulguem. La connexió és nostra. Pep Calart apunta que el model proposat és el que garanteix igualtat d'oportunitats per tota la ciutadania. I és un model que estadísticament ens dona el resultat que volem i és la màxima penetració d'internet a les llars. És un model que ens garanteix precisament això, des de gent gran, aturats, a gent jove, tot el màxim possible de ventall de la societat connectada a internet, perquè per al futur el que és important és que tot el màxim de possible de la societat estigui connectada a internet i no hi hagi una diferenciació, una fractura, una barrera entre la gent que es connecta a internet, que té unes possibilitats molt més grans, i la que no té cap opció de connectar-se a internet. Calart explica també que de moment el desenvolupament de la xarxa Wi-Fi a Vilafranca està encallat. A Vilafranca estem encallats, estem en una situació en la que se'ns va dir que sí que es tirava endavant, que a més la proposta era aquesta, una xarxa que fos oberta, per tant d'accés per tots els ciutadans i que contribuís dins del pla de xoc a reduir la fractura digital, però ens trobem en que se'ns han explicat dues possibles sistemes per tirar endavant, no tenim a hores d'ara tampoc la certesa de quin sistema acabarà tirant endavant, ni tampoc tenim la certesa de quan aquest sistema, en tot cas, si es tira endavant, de quan serà operatiu. El regidor republicà lamenta que Vilafranca encara no es disposi de la xarxa Wi-Fi oberta, més i quan recorda que hi havia un compromís inicial per part del govern municipal de tenir-la a punt a finals del 2009 i un segon compromís per aquest passat estiu.